Molt bé, ara finalment els premis de batxillerat. El tercer premi és per Elena Roldán. El segon premi és per Anna Rimbau. I el primer premi és per Alba Jiménez. Aquell dia, com cada dia des de feia més de 7 anys, allà estava jo assegut a la meva cadira de rodes que em permetia sortir fins al balcó de la primera planta de l'edifici groc número 22 de la plaça Bernat. Un gran avenç tenint en compte que estava completament immobilitzat. Presoner a la meva pròpia casa després de l'accident en moto que vaig tenir amb 22 anys. Des d'allà, jo observava la rutina dels veïns. El bar de la família dels Puig, amb els 4 borratxos de sempre a la barra, la flaca de la senyora Ramona, des d'on fluïava una deliciosa bola croissants que em feia la boca d'aigua, o la joieria del senyor Emili, uns dels negocis més antics i populars de la ciutat. Però el que més m'agradava observar durant hores i hores era el parc central de la plaça analitzant la gent que hi havia. Allà sempre hi havia algú assegut al banc gaudint dels seus arbres, prenent el sol o simplement cuidant de la canalla mentre aquests es gronxaven, jugaven i reien. Tot i així, aquella tarda el parc estava molt tranquil. Només hi havia un grup de nens que parlaven asseguts a terra. Al principi no vaig parar massa atenció, però mica en mica vaig interessar-me per aquest grup tan peculiar d'amics. En total, eren 4 nens, 3 nois i una noia, d'uns 8 anys cadascun. Vaig començar el meu anàlisi particular. El primer nen en el qual em vaig fixar havia de ser el cap de la colla, el més enginyós, aquell que sempre porta l'aigua al seu molí, qui planeja tots els jocs i les reunions, ja que tots estaven pendents d'ell, de la seva reacció i de la seva determinació. Era el millor amic de tots els presents, qui t'ajudava i et defensava davant de tot i tothom. Era com el germà gran de tots els presents a la plaça. Tenia el cabell castany i curt. Era bastant alt, amb la tell torrada pel sol que contrastaven amb els seus ulls verds. Al seu costat hi havia un noi menudet d'ulls blaus, amb els cabells una mica maciats i clars que no parava mai quiet. Si no movia el braç, movia la cama, o si no començava a picar la pilota que portava entre les cames. Aquest semblava ser el protegit de la colla. Un noi menudet, molt divertit, al qui no se li acaben mai les ganes de jugar i que es feia estimar per tots. A la seva dreta hi havia la noia, amb una cua perfectament feta que no deixava cap dels seus cabells daurats escapar-se. Ella devia ser l'encarregada de mantenir el grup amb els peus a terra, aportant serenitat i control al grup. Per últim, hi havia el noi més gran de tots. Semblava una mica bèstia a causa de la seva corpulència i la seva veu forta i profunda. Tot i aquesta aparença, la seva cara, amb els seus ulls rodons i brillants i el seu somriure permanent, indicava tot el contrari, que era un tros de pa. Escoltant-los, em semblava tornar a la meva infantesa, corrent pels carrers i anant, com estàvem planejant ells, a la masia abandonada de Can Robert, la mateixa masia on la meva colla i jo havíem viscut tantes aventures com dies de l'any. Aquella colla de nens van aconseguir una cosa que feia molt que no havia experimentat. Havia pogut viatjar en el temps
i reviure les rialles i l'alegria que havia viscut amb els meus amics. Van alliberar-me de la meva presó. Què? Ho he fet bé, que sí? Ja sabia jo que això no era tan difícil. Bueno, aquí s'ha acabat el repartiment de premis de literatura.